Prop de 85 jugadors provinents de diferents parts d'Espanya han viscut un cap de setmana intens de bàdminton al pavelló Congós. Granollers ha sigut l'escenari escollit per disputar el Màster Joves Nacional Sub-15 i Sub-19, una competició solidària que també ha servit per retre homenatge per vuitè cop a una personalitat reconeguda dins d'aquest esport. Són 8 anys que ja ho portem fent, porta el nom de del Memorial Guadalupe Burgos Sánchez, que va treballar molt amb el bàdminton i va estar molt implicada. Es fa una donació al final del torneig a la Fundació Josep Carreras de la lluita contra la leucèmia. Els esportistes locals han aconseguit un total de 4 medalles d'or, 2 de plata i 3 de bronze. Destaca els triomfs en categoria màster sub-19 femení, la victòria de Marta González, jugadora local, amb Amaya Torralba, del Club Belmetxer, sobre Rio Abril, i Paula Llavero en 3 sets. En doble masculí d'aquesta categoria, Ivan Valenzuela i Sergi Alcalà, jugadors del Club Granollerí, van vèncer Carlos Iglesias i Marcos Iglesias en 3 sets molt petits. En categoria sub-15, Jofre Comella va guanyar la final individual masculina enfront a Adolfo López. Les locals Diana Kosenkova i Sílvia Muñoz van derrotar per la via ràpida Carla Pérez i Carla Ruiz. Les joves jugadores valoren el triomf tenint en compte el poc temps d'entrenament. Bueno, nos ha costado un poco concentrarnos, pero o sea, ganarlo ha sido súper especial porque después de tanto no entrenar, de no jugar al bádminton... Además que hace muy poco que empezamos a jugar dobles, nos conocemos desde hace tiempo, pero hace poco que empezamos a jugar dobles, entonces teníamos que volvernos a acostumbrar y este ha sido el primer torneo. Aquest torneig ja ha sigut possible gràcies a l'esforç de l'Associació Granollers Esportiva, les Federacions Catalana i Espanyola de Bàdminton i l'Ajuntament de Granollers, que han permès que es visqués un cap de setmana d'intensa competició.